economia verda, o potser hauríem de dir economia més verda, ho identificaria amb economia més sostenible, en el sentit d'una economia que es preocupi més per conservar els ecosistemes que ens proveeixen molts serveis i que són imprescindibles per la vida i per gestionar adequadament els recursos naturals dels quals depenem. Arriba aquí un camió més o menys d'aquestes dimensions o una mica més petit i la idea és que deixin els paquets aquí. Des de l'origen ens fan una discriminació dels paquets, de paquets grossos i paquets petits. Els petits ens els porten a nosaltres i nosaltres fem la distribució amb tricicles en el centre de la ciutat, amb vehicles totalment verds, en els quals no emetem en cap cas emissions de CO2 a l'atmosfera. La distribució de mercaderies doncs, és un mercat on hi ha molta competència, però sí que estem convençuts que la distribució de mercaderies, sobretot a grans ciutats com Barcelona, s'ha de fer d'una forma sostenible. Davant de les dificultats d'arribar a acords internacionals sobre problemes globals, s'està revaloritzant molt el paper que tenen les ciutats. Els governs municipals han de tenir un paper fonamental per canviar les coses. L'Estoc va néixer per crear llocs de treball per persones amb discapacitat. És un col·lectiu que no ho té fàcil per entrar dintre del món laboral i el que pretenem és realment trencar certs estigmes, certes etiquetes. No? Nosaltres el que potenciem sobretot són les capacitats d'aquestes persones. L'Estoc és una empresa que es dedica a dissenyar mobles a partir de materials reciclables, tipus bobines, palets, portes antigues. Ens considerem una empresa verda perquè un dels objectius, a part de l'objectiu social, evidentment, és l'aprofitament de recursos. A Anglaterra, Estats Units, per exemple, hi ha moviments del que diuen ciutats en transició cap a la sostenibilitat. Estan prenent iniciatives per fomentar un canvi a nivell energètic, a nivell de gestió de los residus, a nivell, fins i tot, de moderació en el consum.